Ens trobem aquí amb l'Òscar Monroy, candidat número 4 de la nostra candidatura, i la resta de companys per explicar-vos les nostres prioritats en matèria de cultura i esports. Bé, avui ens trobem aquí davant del triangle de Cirera Molins, Camí de la Serra, perquè volem explicar una de les nostres prioritats que incorporem al programa, que és la construcció, precisament en aquest espai, d'una biblioteca llargament reivindicada pels moviments socials del territori. Des de les diferents associacions de veïns del territori porten molts anys reivindicant aquest espai, aquesta pastilla cultural per incloure diferents equipaments, entre ells la biblioteca, i la nostra proposta dins del programa és que durant els propers anys construirem aquesta biblioteca perquè sigui realitat tenir aquesta biblioteca en aquest territori. La creació d'una oficina que doni suport a qualsevol entitat o qualsevol persona que tingui interès en realitzar un acte cultural, una activitat festiva o de lleure oberta a la ciutadania per tal que amb un únic interlocutor els hi pugui facilitar i sigui molt més fàcil. Que la cultura no estigui tot només centralitzat al centre de Mataró, sinó que estigui distribuïda a tots els barris. Volem promoure i promocionar que els actes de petits formats, els petits concerts, els petits actes culturals, volem modificar l'ordenança municipal per tal que sigui més fàcil per a aquells músics que volen fer actes en sales petites, mantenint la convivència amb els veïns, però que sigui possible potenciar els músics locals. Això proposem la creació d'un carnet jove cultural amb descomptes per tal que els joves puguin anar al teatre, a concerts i a diferents activitats. Considerem que Mataró té, a dia d'avui, un patrimoni molt potent, però que no en fem la difusió que n'hauríem de fer. Tenim les restes romanes d'Iluro, el barroc o la capella dels Dolors, tenim tot el relacionat amb el modernisme i també amb el nostre passat industrial i fabril de la ciutat de Mataró. Això ho hem de poder explicar, ho hem de senyalitzar, hem de fer difusió per generar també una atracció de pol turístic aquí a la ciutat. Un dels altres atractius que té la nostra ciutat, com és la gastronomia. Tenim aquí a tocar el Parc de les Insènies, que és un dels grans productors agrícoles de la comarca, i hem de vincular això amb la gastronomia i la restauració de la nostra ciutat. I posar en valor allò que és una referència. Per exemple, en l'àmbit del circ, Mataró és a dia d'avui una de les referències a nivell de tota Europa, i per això també hem d'apostar per recolzar aquells projectes autogestionats, com un exemple seria Can Fongaroles. És la creació d'un gran centre d'arts escèniques que compleixi amb els requisits tècnics i de capacitat per acollir espectacles de gran aforament. I a més, creiem que aquest centre hauria d'integrar l'Escola Municipal de Música i ser també la seu de l'aula de teatre. I ara dono pas al meu company, a l'Òscar Monroy, candidat número 4 de la candidatura, per explicar-nos les nostres prioritats en l'àmbit d'esports. El principal de tot és que nosaltres l'objectiu que tenim és que l'esport sigui a l'abast de tothom. Que no només sigui esport per a aquelles persones que es puguin apuntar a un club o que puguin fer qualsevol altre tipus d'activitat, sinó nens que estiguin al carrer, que puguin anar a jugar. Una de les nostres prioritats és poder obrir els centres fora d'horari d'espai escolar. Revisarem el criteri de subvencions i convenis de pla de millora prioritzant l'atenció al treball al servei de l'esport. Establirem una tarifació social en els programes d'equipament esportius per tal que, mica en mica, com he dit al principi, pugui anar a practicar esport tothom. Molt bé, doncs moltes gràcies, Òscar. Això és tot per avui, les nostres prioritats d'esports i de cultura. Futur per tothom!